Saps que a la Garrotxa hi ha una cinquantena de volcans? I 6 d'ells els trobem aquí, a Olot, el Montolivet, la Garrinada, el Visaroca, el Puig del Roser i el Montsecó. I aquest últim no només et regala un mirador de 360 graus de la ciutat, sinó que en el seu cràter també hi ha 3 torres carlines del segle XIX. Olot és l'única ciutat catalana que està ubicada dins d'un parc natural, concretament el Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa. I un detall curiós és que el nom podria derivar del mot llatí lloto, que significa lloc d'aigües, fent referència a les nombroses fonts i rieres que envolten la ciutat. O d'altres teories el relacionen amb la paraula olla, pel fet que Olot està envoltat de muntanyes i volcans, o de la paraula ull com a forat fent al·lusió als cràters. Passejar pel centre d'Olot és un plaer i un show arquitectònic. Cases modernistes per tot arreu. La Pujador, l'Escobós, la Gassiot, la Prat i la casa Solà Morales, que va tenir la sort de ser restaurada per Domènec i Montaner. I ara la pregunta és, ja coneixies Olot o la tens a la llista dels teus llocs pendents? Diuen que qui no perd Olot no perd enlloc. Segur que en tenen culpa les seves festes. Les festes d'altura comencen amb els 3 tocs a la porta de l'Hospici d'Olot. Els fa el cap de Lligamosques, que celebra 300 anys, i així dona el tret de sortida a les festes amb la faràndula olotina de més de 140 figures que omplen de vida els carrers. I per mi un dels actes més especials és aquest, la Batalla de les Flors, que se celebra des de fa gairebé un segle. Consisteix en un concurs de carrosses engalanades fetes amb paper i flors de paper. Hi participen 11 carrosses acompanyades de les seves comparses. Colles a peu de carrer que s'ho passen la mar de bé. L'acte consisteix en fer 2 voltes d'exhibició a la plaça Clarà, perquè els participants ensenyin tant al jurat com al públic les seves creacions. L'acte està conduït per l'animador de la festa, que fa que tothom des de qualsevol lloc de la plaça sàpiga el que està passant. És un acte que és molt maco de presentar i molt agraït. Nens, nenes, petits, grans, joves, adults... Tota la població està implicada, tota la feina que hi ha al darrere, totes les tardes d'estiu, no? Paper, cola, enganxant, retallant... Te n'adones, no?, també que no és fàcil muntar una carrossa de paper. I la desfilada de carrosses no acaba aquí, ja que acaba amb una batalla de confetis. I ara em diràs, home, Eli, les festes d'altura tenen molts més actes. I tant, és una de les festes més completes de Catalunya. Hi ha el ball a la plaça Major dels Gegants, cabeçuts i cavallets d'Olot, amb la cobla principal d'Olot. El ball de l'hora, també un acte molt curiós i únic a la ciutat, amb una hora de música al carrer Baix del Turó. Ni un minut més ni un minut menys. I, evidentment, els concerts que es fan als diferents llocs de la ciutat. 5 dies de festes i actes non-stop. Hem vingut fins a Olot a veure les festes d'altura i no podíem buscar millor persona perquè ens expliqués algunes cosetes de la ciutat, d'aquesta festa, no? Martina, bona nit, què tal? Ara, molt bé, molt contenta de Perquè, a veure, explica'm una miqueta, què és per tu Olot? Home, Olot és casa, ho és tot, la veritat. Crec que no és on he nascut i on tenim el projecte del restaurant Les Cols. Llavors crec que és la Garrotxa i Olot és casa i és important, sí, sí. Clar, perquè algú que no sigui d'aquí, no? Què li diries que ha de veure aquí a Olot, o què és el que destacaries d'aquesta ciutat? Home, crec que el paisatge i la natura que ens envolta són... Tenim un paisatge preciós, també els volcans. La gent d'Olot som bona gent, que estimem molt el nostre poble, la nostra cultura, les nostres festes, tradicions. Digue'm, no, és que es viu molt aquí, no? Tu com ho has viscut? El dia que vaig néixer, el pare ja em va inscriure a la llista per ballar la faràndula. De fet, ell va ballar els cavallets i llavors ens va apuntar a la llista i la meva germana, la Clara i jo els vam ballar i la Carlota està al caure. Vaig ser la més petita, he sigut la més petita de ballar-los. Crec que encara tinc aquest títol que allà en deien el tonto, no? L'últim era el tonto, que llavors quan ens situàvem a la plaça feia una volta sol, que era com la més petita, la que literal no se'n veien ni els peus, que m'havien d'escurçar tots els vestits. Un dia de cercavila, la meva germana i jo ens vam perdre. Perquè és maco això també que la faràndula, quan fem la cercavila va entrant a locals, a la xocolateria, per exemple, de Can Ferrés, o la botiga L'Orni. Recordo un bunt que vam entrar i llavors vam tardar en sortir una mica més del compte i ens vam perdre tota la gent gran, les àvies, per allà, per allà. Crec que és molt maco i tota la família que es crea amb tota aquesta faràndula. Avui dia encara ens seguim trobant i crec que és molt, molt bonic. I jo sé que és una zona que es parla d'una manera molt diferent a vegades, no? O fins i tot l'accent, però a part de Girona, o sigui que dins de Girona també hi ha molts parlars, no? Molts dialectes, llavors no sé si me'n pots dir algun. Sí, tant, en tenim moltes. Per exemple, el de no cardi, segur que aquest ja el coneixies, llavors torrai, que és com torrai que ja vas fer. Llavors, a les bambes en diem... De fet, a mi se'm fa superestrany dir bambes, a tot arreu on vaig dir quecs, que recordo patinatge, que també és una de les coses d'aquí que hi ha moltíssima tradició.
Quan ho fèiem, recordo, no? Com que anàvem a competir així, que deies quec i et miraven com i pensaves, com és que no ho entenen? I llavors, quines més? Quan has begut més del compte, diem, anar a tou, anar a fer, o sigui, prendre alguna cosa, anar a fer el toc, i n'hi ha moltes més que ara... Així de productes, potser, no sé, tomata o... Xocava, per exemple, quan a l'hora de fer pa amb tomata, sempre... Tomata, de fet, això sí que tomàquet no em sortiria ni volent. I és xocar pa amb tomàquet. Llavors, síndria, no diem síndria, que això sí que gent de ben a prop, no? De ben a la vora, quan dius síndria, diuen... O sigui, costa moltíssim dir síndria. Doncs moltes gràcies, Martina, per rebre'ns i explicar-nos aquestes curiositats d'Olot. Moltíssimes gràcies i sempre benvinguts a Olot, us esperem. Gràcies. Visca Olot. Per sempre.